Mirin què he trobat. Aquest era un pagès que va intentar assassinar el rei Ferran II d'Aragó, dit també Ferran el Catòlic, el 1492. I una mena de cronista de l'època en va fer aquest dibuix. El pagès es deia Joan de Canyamàs, i llavors es van pensar que estava boig, però ara els historiadors no s'ho pensen pas que estava sonat. Em mirava aquests papers perquè avui els parlarem d'això, de violència i de guerra, que la història n'està plena. Els parlarem de violència al segle XX, d'una guerra a principis del XIX i d'una revolta al segle XV, una revolta de pagesos que es va conèixer com la Guerra dels Remences. I comencem per aquesta Guerra dels Remences, amb la qual aquest pagès hi va tenir alguna cosa a veure. Són recaptadors d'impostos. Des de fa uns quants dies, la seva feina s'ha tornat perillosa. Els pagesos catalans ja no volen continuar pagant. El problema ja ve de segles. Fixin-s'hi, hi ha una cosa que fa plorar aquest nen: la gana. La seva mare no li pot donar el pit perquè acaba de lletar un altre nen, el fill del seu senyor, i ja no li queda llet per donar. La dona és una de les seves serves i entre les seves obligacions hi ha la de fer de dida pel fill del senyor. L'altre fill de la dona també ha de servir al senyor. És un dels criats del castell. Com la mare, tampoc cobra res. La flaçada que pica ha estat seva fins ara, però com que el pare ha mort, li haurà de donar al senyor. Quan el cap d'una família pagesa moria, havien de donar la millor flaçada de la casa al senyor del castell. Només així, el noble donava permís per l'enterrament. Els senyors feudals fins i tot tenien drets sobre la vida privada dels seus vassalls. Si posem pel cas es demostrava que una dona tenia un amant, el senyor feudal es podia quedar amb la meitat dels seus béns i en alguns casos a sobre el marit havia de pagar una mena de multa de 5 sous. Tot això ho recullen els usatges de Girona, que és una mena de document jurídic del segle XV. L'original es guarda a l'Escorial, a Madrid, però aquí a Girona n'hi ha una còpia, també manuscrita i també del segle XV. Però, és clar, la pregunta és: per què els senyors feudals tenien tots aquests drets sobre els pagesos? La majoria de pagesos no tenien terres. Per això, feien un contracte amb el senyor feudal. A canvi de poder estar-se en un mas del senyor, els pagesos li havien de treballar les terres, fer-li alguns serveis i entregar-li part de les collites. D'aquesta manera, els pagesos i tots els seus descendents quedaven escrits al mas i al senyor, es convertien en serfs, i aquest pacte era la base del feudalisme. I pobre del que no ho complís. Aquests pagesos només es podien alliberar d'aquesta mena d'esclavatge amb el senyor si pagaven una quantitat de diners. D'aquest pagament se'n deia la remença. Per això, a aquests pagesos se'ls coneixia com els remences. Els remences van estar 400 anys en aquesta situació, fins que un dia van dir prou. El camp s'ha revoltat. A la Garrotxa, un grup de remences dirigit per Pere Joan Sala es nega a pagar als senyors i, per castigar-los, els jutjats de Girona han enviat un escamot d'homes armats. Els mana l'agutzil reial i el veguer de Girona. La seva missió és obligar els remences a pagar. Els ha atacat una host de remences encapçalada pel mateix Pere Joan Sala. Alguns soldats han mort i el veguer de Girona l'han fet presoner. L'agutzil ha aconseguit fugir, però li han clavat una fletxa a l'ull. Aquest atac no és un cas aïllat. Per tot Catalunya, els remences s'han aixecat contra els senyors. Volen deixar de ser serfs, volen ser propietaris de la terra que treballen. Aquella sublevació dels remences no passava en un moment qualsevol.
Catalunya, aleshores, estava immersa en el que es coneix com la Primera Guerra Civil Catalana, que bàsicament era una guerra pel poder. I per això hem vingut aquí, a Barcelona, perquè llavors ja era la capital i, a més era el centre de totes les discussions. Hi havia dos bàndols. Un bàndol era allà baix, al Palau Reial, a la plaça del Rei, i el rei era Joan II, que justament era el pare d'aquell Ferran II que hem vist abans en un dibuix com intentaven assassinar. El rei estava enfrontat amb l'altre bàndol, que eren els senyors feudals i que estaven just a l'altre cantó, a les cases nobles de la ciutat. Els senyors feudals no volien perdre els seus privilegis i per això es van aliar amb altres institucions de la ciutat, allà baix, que també estaven contra el poder absolut del rei. Eren l'Església i les institucions de govern. I davant d'aquesta aliança, amb qui es podia aliar el rei? Qui estava també contra els privilegis dels senyors feudals? Els remences. O sigui que el rei i els remences van fer una mena de pinça contra els feudals. Però, esclar, aquesta aliança entre el rei i els pagesos, una mica contra natura, va durar només el que va durar la guerra. Un cop es va acabar la guerra, el rei va recuperar les seves bones relacions amb els senyors feudals, com és natural, i junts van decidir acabar amb la revolta dels remences. L'última batalla dels pagesos de Remença, que liderava Joan Pere Sala, va passar aquí, a Llerona, l'any 1485. L'udit Pere Joan Sala, amb prop de 1.000 pagesos, combatia a l'església de Llerona i havien fet foc en aquella. Se llançaren per los barrancs qui els haurien a prop per estar en alguna defensió dels cavallers. Los dits pagesos, com a rabiosos, se defensaren, però foren a pocs instants vençuts i desbaratats. 200 pagesos van morir en aquesta batalla i uns altres 200 van caure presoners. Entre ells, el seu líder, Pere Joan Sala. Uns dies més tard, va ser executat a Barcelona. Aquella va ser l'última batalla, perquè al final el rei Ferran II d'Aragó va fer d'àrbitre i va posar pau entre senyors i remences amb la Sentència de Guadalupe. Aquesta sentència abolia els serveis abusius, com l'obligació de lletar els fills del senyor, però en canvi no permetia que els pagesos es convertissin en propietaris de les terres, de manera que la situació d'explotació va continuar pels pagesos més pobres i alguns no ho van pas acceptar. En Joan de Canyamàs, se'n recorden? Aquell que va intentar matar el rei Ferran II? Doncs bé, aquest era un dels pagesos remences descontents d'aquella època. I aquests fets van passar aquí, a la plaça del Rei i en aquelles escales d'allà. Es veu que en Joan de Canyamàs es va treure una espasa, li va fer un tall al coll del rei, però no el va matar, va fracassar. I llavors tots els guàrdies se li van tirar a sobre per matar-lo, però el rei es veu que va dir «Alto, no lo matéis!», així en castellà, perquè el rei Ferran II és Ferran el Catòlic. I va dir «No el mateu de moment». Això ho sabem perquè hi havia algun arxiver del rei que estava en alguna d'aquestes finestres que va veure tota l'escena i que ens la va deixar escrita. I a més, aquest arxiver va continuar escrivint com al cap d'uns quants dies en Joan de Canyamàs el van executar formalment. I ens explica com ho van fer, seguint els costums de l'època. Es veu que el van lligar en un carro i diu «De viu en viu li fou arrencat un puny i un tros del braç. Després, en un altre carrer, que devia ser algun carrer d'aquí a prop, li tragueren un ull i en l'altre carrer l'altre ull i l'altre puny». En fi, els estalvio més detalls. Resumint, el van acabar d'esquarterar, el van lapidar i el van cremar. I d'en Joan de Canyamàs, d'aquell remença, només ens ha quedat aquest espai on va passar l'acció i aquest dibuix el va fer una persona anònima per il·lustrar aquell episodi de l'atemptat i que sapiguem és l'únic dibuix d'un remença de l'època que existeix. Aquí, al Museu Militar de Montjuïc, de Barcelona, hi ha les armes que es van fer servir en aquella guerra dels remences i en general en totes les guerres. Com per exemple aquest fusell d'aquí. És un fusell del segle XVIII, però que encara es feia servir a principis del XIX, i és el clàssic fusell de pedra foguera. I saben què feien els nois d'aquella època per salvar-se del servei militar? Es trencaven les dents, i ara veuran per què. Això funcionava amb un cartutx, com ara aquest, dins hi havia una bala així i la resta era pólvora. Aleshores, per carregar aquest fusell, s'havia de mossegar el cartutx, guardar-se la bala entre les dents, tirar la pólvora, després ficar-hi la bala, i és clar, si no tenies dents difícilment podies carregar el fusell, i per tant no podies fer la guerra. Anem a la segona història d'avui. És la història d'una guerra on es va fer servir aquest tipus de fusell i és la història d'una guerra contra un exèrcit invasor.
A Catalunya també hi ha hagut moments de pau, però no gaires. L'any 1807, Napoleó va demanar a Carles IV, que llavors era rei d'Espanya, que li deixés travessar el país amb les seves tropes perquè volia ocupar Portugal. Clar, no calia ser gaire llest per imaginar-se que un cop els francesos entressin a Espanya s'hi voldrien quedar. I així va ser. I així va començar una guerra que va durar 6 anys. A la península la van anomenar la Guerra de la Independència. Els anglesos, en canvi, en deien la Guerra Peninsular. Pels francesos va ser la Guerra d'Espanya i pels catalans la Guerra del Francès. Com passa a totes les guerres, cada bàndol va construir la seva visió del conflicte. En els quadres dels pintors francesos, els soldats de Napoleó són uns herois. Ataquen amb valentia contra els catalans i ni tan sols se'ls embruta l'uniforme blanc. Els catalans són tot el contrari, uns covards i uns lladres amb pinta de salvatges que, a més, s'aprofiten de les dones. Pels artistes catalans, en canvi, els soldats francesos no són pas herois, són assassins sense pietat de la població civil indefensa, d'homes, de dones i fins i tot de criatures. De fet, des de fa 150 anys, l'exèrcit francès no para d'entrar i sortir de Catalunya per culpa de les guerres, i la gent ja en comença a estar tipa. El sentiment antifrancès, el rebuig als gavatxos, està plenament instal·lat entre els catalans, i això esclatarà en aquesta guerra. I anem a Molins de Rei perquè va ser un dels pobles on la guerra del francès es va viure amb més duresa, perquè era un lloc estratègic. L'antic pont de Molins era un lloc de pas inevitable per a les tropes de Napoleó per poder travessar el riu Llobregat, i sabem que aquest va ser l'escenari d'alguns episodis molt cruels. I aquí, a Molins de Rei, hem trobat un testimoni que ens porta la Teresa Mas. La seva família encara conserva aquest manuscrit. El va escriure l'any 1894 Josep Mas, el besavi de la Teresa. Aquell senyor no havia viscut la guerra, però va recollir les històries que li havien explicat els avis. La meva besàvia Bàrbara contava que una vegada els veïns de Vallirana agafaren un francès ressegat, lo portaren i ficaren dintre d'un forn de calç i allí lo mataren a pedrades, ajudant les dones a portar les pedres, essent la dita Bàrbara una d'elles. De res li valgué al dit francès demanar perdó amb grans crits. El poble va estar 5 anys sota l'ocupació de l'exèrcit de Napoleó, però els molinencs van fer la vida impossible als soldats. En la casa anomenada Can Baruta hi havia una dona que matà molts francesos de la manera següent. Parava una taula molt ben guarnida i a ella convidava els francesos, els quals moltes voltes s'emborratxaven i després eren morts per ella i altres vegades per veïns de Molins de Rei que ella anava a buscar. El Josep Mas explica en el manuscrit que els molinencs solien llançar els francesos que mataven al rec. Ho feien tan sovint que el rec es va embussar. Tot això és el que feien els catalans als francesos, però el manuscrit també explica el que feien els soldats francesos als catalans. Sabem que per cada soldat francès mort, l'exèrcit de Napoleó agafava 6 civils a l'atzar, els saquejava la casa i els executava. Un antepassat de Cal Sala, a causa d'haver-los hostilitzat, l'obriren de dalt a baix com un tocino i lo clavaren a la fatxada de sa casa per escarment. Però va ser en tornar d'una batalla en què els havien derrotat que els francesos van saquejar i incendiar tot el poble. 2 mares amb sos fills, quan la crema de Molins de Rei pels francesos, s'amagaren a la païssa nostra vora del rec. Una vegada allí, un dels petits se posà a plorar i com los francesos estaven allí vora, una de les mares ofegà son fillet perquè amb los plors no la descobrís. Els avantpassats de la senyora Mas ho van perdre tot en l'atac dels francesos. Això era el pati del tancat de la masia. Els francesos els van cremar la casa, van degollar els animals que tenien i van saquejar les sitges i els graners. El manuscrit també explicava que de la casa només en van poder salvar la taula de la cuina, un banc i un cobrellit.
De fet, d'aquella antiga casa pairal no en va quedar res. Estava allà, on ara veuen aquella silueta, i d'allà cap aquí i més enllà, tot això eren els horts d'aquella antiga casa pairal. De fet, a Molins de Rei només van quedar 6 cases senceres, les que ocupaven els militars francesos. La tercera història comença el juliol del 1909, al Rif, al Marroc, que llavors era un territori ocupat per Espanya. La població berber es va revoltar i el govern espanyol va decidir enviar-hi més tropes. El reclutament forçós per aquella guerra va provocar un rebuig impressionant. La gent no estava disposada a fer la guerra, a arriscar la vida per defensar aquells interessos colonials espanyols. I allò va acabar amb un esclat de violència generalitzat. I el primer brot d'aquesta violència va ser al port de Barcelona. En aquest moll embarcaven els reservistes que havien de marxar cap al Marroc. La majoria eren obrers amb fills que deixaven la família sense el seu salari. Només se'n podien escapar pagant 1.500 pessetes de l'època, que era més o menys el pressupost d'una família obrera per viure tot un any. Per acabar-ho d'adobar, algunes dames de l'alta societat, que sí que havien pagat perquè els seus fills no anessin a la guerra, van anar a acomiadar les tropes. Els regalaven medalletes, tabac i uns escapularis per protegir-los. I just en aquell moment, un grup de dones treballadores sortien de la fàbrica, lògicament indignades. S'hi van encarar, les van escridassar i va haver un sarau considerable. La premsa de l'època se'n va fer ressò i no va deixar gaire ben parades aquelles dames de la burgesia barcelonina. Per exemple, el Poble Català, que és un diari de l'època, té un article que diu: «Oh, caritatives i aristocràtiques dames, el vostre gest heroic és grotesc i el vostre zel apostòlic és un escarni i un sarcasme». Ja té una mica de to anticlerical, que estava molt estès en aquella època, però aquest altre article en té més. És del Progreso, també d'aquell dia, i diu: «Los clericales no se resignan fácilmente a desperdiciar la ocasión de mostrarse crueles con la víctima». Ja veuen, la tensió es anava acumulant i va esclatar. El dia 26 de juliol de 1909, els obrers van convocar una vaga general contra la guerra del Marroc, que es va estendre per tot el país. En un lloc va ser especialment intensa i conflictiva, a Sabadell, ciutat tèxtil i revolucionària. Durant les primeres hores de la vaga es va estendre el rumor que un tren carregat de reservistes havia de passar per l'estació en direcció a Barcelona per embarcar cap al Marroc. I els vaguistes van decidir anar a l'estació i aturar els trens. La Guàrdia Civil i els carrabiners van ferir 2 obrers i es van fer forts aquí, a l'antiga estació, que ara no és una estació, ara és un museu. I els vaguistes, que l'envoltaven, van decidir anar a buscar armes a l'Ajuntament. I com és habitual, a l'Ajuntament hi havia un escrivent que va deixar escrit tal com va veure els incidents. Dimarts al matí, una remor de gent al carrer destorba l'escrivent Joan Torres Serra. Me asomé a una ventana y vi perfectamente como unos cuantos jóvenes arrancaban a pedazos el bando que ponía en conocimiento de la declaración del estado de guerra en esta región. L'Ajuntament s'omple de gent que puja a les escales demanant armes. Acto seguido, oigo 2 disparos de arma, revólver o pistola, causando esto un tal pánico y precipitando la fuga de la mayoría de los revoltosos, disparando a los restantes sus armas en todas direcciones y huyendo a sí mismo precipitadamente. En aquest tiroteig queda mort un dels vaguistes. Joan Torres s'ha tornat a amagar. Alguns vaguistes diuen que els trets han sortit de la parròquia, a d'altres els sembla que han disparat des de l'Ajuntament. Llavors decideixen cremar tots 2 edificis, l'Ajuntament i l'església de Sant Fèlix.
Els edificis religiosos s'han convertit en objectius perquè els treballadors volen posar fi als privilegis que ha acumulat l'Església Catòlica. Aquells dies, aquesta escena es va repetir a moltes altres ciutats de Catalunya, sobretot a Barcelona. El relat d'en Joan Torres avui es guarda aquí, a l'Arxiu Històric de Sabadell, i l'escrivent el va titular Recuerdos de una mañana terrible, Sabadell, 1909. Durant aquella setmana, en moltes altres ciutats catalanes hi va haver fets com aquells. Se'n va dir la Setmana Gloriosa, o la Revolució de Juliol, o bé la Setmana Tràgica. I en aquell esclat de violència hi van influir molts altres factors. Les injustícies socials, l'anticlericalisme... I també aquí a Sabadell hem trobat la història d'una dona que explica molt bé tots aquests altres factors. Va ser una de les líders del moviment obrer català i ella es deia Teresa Claramunt. La Teresa Claramunt feia de teixidora, com la majoria de dones treballadores de Sabadell. Treballaven 6 dies a la setmana, més d'11 hores per dia, fins i tot els nens. Els sous eren miserables i el cost de la vida augmentava molt més de pressa que el sou. Més de la meitat del salari es gastava només en menjar i si es posaven malalts, deixaven de cobrar. A més, les dones, per la mateixa feina, cobraven molt menys que els homes, exactament la meitat. Quan els obrers sortien de la feina esgotats i marxaven a casa, es trobaven unes vivendes petites, insalubres, on es devien sentir encara més engabiats que a la fàbrica. En un mateix pis vivien diverses famílies i cadascuna dormia en una habitació, tots al mateix llit. L'any 1883, amb només 21 anys, la Teresa Claramunt va encapçalar la vaga més important de la dècada. La coneixem com la vaga de les 7 setmanes i l'objectiu era reduir la jornada laboral a 10 hores. Aquella vaga la van seguir 11.000 obrers, però no va servir de res. Per ordre de la patronal, el sometent la va reprimir, molts obrers van ser detinguts, empresonats, acomiadats, i el govern va prohibir totes les societats sindicals de Sabadell. I no cal ni dir que la Teresa també es va quedar sense feina. I va ser en aquell moment que un sector del moviment obrer, els anarquistes, la Teresa entre ells, va decidir que calia anar més enllà. I de fet ho explicaven en les seves publicacions com ara El Rebelde, que era un diari anarquista de l'època. Pensaven que davant de la violència de la patronal i de l'Estat calia respondre amb la violència obrera. Era el que es coneixia com la propaganda pels fets. Volien demostrar que les persones i les institucions que representaven l'opressió capitalista també eren vulnerables. I aquí van començar els atemptats. La bomba ha esclatat en plena processó de la Diada del Corpus, quan passava pel carrer de Canvis Nous. Han mort 6 persones i més de 40 han resultat ferides. El govern ha iniciat de seguida una dura repressió contra el moviment anarquista. Han detingut més de 300 persones, entre elles la Teresa Claramunt i el seu marit. Els han empresonat als calabossos del castell de Montjuïc, esperant un consell de guerra. Ha començat el que coneixem com el procés de Montjuïc. Torturen molts detinguts perquè es confessin autors de l'atemptat. Pallisses, fuetades, cremades... La Teresa explica després que li han estirat els mugrons amb uns ferros i li han ficat canyes dins les ungles. Tota la vida patirà les seqüeles d'aquestes tortures. Li quedarà un tremolor a les mans i una paràlisi progressiva.
Ha passat un any des que van detenir la Teresa i avui s'acaba el procés. Els guàrdies civils la traslladen perquè vegi com afusellen els 5 companys que el tribunal ha condemnat a mort. I ens ha quedat un testimoni cruel d'aquell dia aquí al fossar de Santa Helena de Montjuïc. Contra aquesta paret van executar els 5 condemnats a mort i avui encara queda el forat que han fet tantes bales després dels afusellaments que s'han fet aquí. I avui, 110 anys després, encara no sabem amb certesa com va anar aquell atemptat. Alguns historiadors mantenen que el culpable va ser algun dels condemnats, però d'altres defensen que potser tot plegat va ser un muntatge i que en realitat aquell atemptat el va fer un confident de la policia. Potser no ho sabrem mai. I de la Teresa Claramunt, què se'n va fer? Doncs la van desterrar i va viure uns anys a Anglaterra i a França, però va tornar i va continuar lluitant. Sabem que la van enterrar amb un nínxol i que després de la Guerra Civil les seves restes les van traslladar aquí, a la fossa comú del cementiri de Montjuïc. I saben quin dia es va morir? El 12 d'abril del 1931, el que són les coses. En aquella data es van fer les eleccions municipals que al cap de 2 dies, el 14 d'abril, van permetre proclamar la Segona República. Amb aquella Segona República començava una època amb l'esperança que els canvis socials es poguessin aconseguir d'una manera democràtica, per vies pacífiques. Però ja saben com va acabar aquella història, amb l'horror d'una guerra civil. El mateix horror de totes les guerres que avui els hem explicat. El que potser no saben, si no són de Sabadell, és que avui la Teresa Claramunt té una escola pública que porta el seu nom. Adéu-siau, fins al pròxim programa. I en el pròxim capítol, Jaume d'Agramunt, un metge de Lleida, intentarà aturar contrarrellotge una malaltia que al segle XIV assola Europa i ja ha arribat a Catalunya, la pesta. Durant molts segles les dones sabran curar amb remeis casolans i naturals, i això aviat es convertirà en una competència pels metges titulats. I a finals del segle XIX un metge tortosí investigarà una vacuna contra el còlera i la voldrà posar a prova amb els seus fills. En el pròxim capítol, la salut, a Històries de Catalunya.